Sí que ens l'estima. Sí, sí, molt, té tota la boca. Ho han anat molt. Que bo. Que bo que és, Jesús. No feia falta que t'ho fessi. Mira. És molt bo. Ets molt bo, Jesús. Gràcies. Moltes gràcies, Jesús. No feia cap. Gràcies. No passa. Estimeu-vos alguns dels altres com jo he estimat a vosaltres. Moltes gràcies, Jesús. Moltes gràcies. Això és el meu cos. Aquesta és la meva sang entregada per vosaltres. Algú de vosaltres es traicionarà. Jesús, jo no te traicionaré mai. Abans que cantai, anda en vas. Negar 3 vegades. Judas, i tens que fer alguna cosa, fes-ho ràpid. Judas, què te'n vas? Però vosaltres no estàveu resant. Sí. Ens acabem de dormir. Hola, Judas. Hola. Amb un petó entregues al fill de Déu